En algun moment els hi Àngel Castiñeira va mostrar els problemes polítics i econòmics que actualment s'estan patint i les possibles conseqüències que es viuran en els pròxims anys. Durant les dues últimes dècades, la història ha viscut 7 caigudes que han causat l'actual crisi econòmica i un nou desplaçament del poder mundial entre les grans potències. La caiguda del mur de Berlín, l'atemptat de les Torres Bessones, l'abandonament de Bagdad, el crash bancari, la fi dels règims autoritaris als països àrabs, l'explosió nuclear de Fukushima i la mort de Bin Laden l'any passat. És un moment on hi ha una redistribució clara del poder i en aquest poder els que érem fins ara els guanyadors, que eren Occident, ens adonem que hi ha potències com el que jo he anomenat els BRIC, el Brasil, Rússia, Índia, Xina i d'altres, que per primera vegada volen jugar a primera divisió des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític, i per tant ells comencen de molt avall i volen equiparar-se amb nosaltres. En equiparar-se amb nosaltres el que fan és competir pels mateixos àmbits de recursos, possibilitats, privilegis. Tot això ha provocat que mentre els països d'Occident estaven immersos en la guerra d'Iraq, potències com Xina, Rússia, Brasil i Sud-àfrica siguin avui uns dels principals països dins l'economia mundial. Segons Castiñeira, el segle XXI serà la fi de l'imperi d'Occident i Europa haurà de cooperar i competir contra el nou poder emergent.